Teraz sa pôjdeme zabaviť na pouličnom čarodejníkovi. A uvidíme, že aj v týchto uliciach sa dá veľmi dobre zabaviť. Poďme sa pozrieť bližšie, čo nám pripravil tento pouličný umelec. Bude to asi po španielsky a nikto tomu nebude rozumieť. Vlastne po katalánsky. Čo je ešte horšie. Ale predsa. Poďme. Bueno, ¿y qué? ¿Qué tal la vida ya, no? Me han dicho que es muy caro. ¿Qué? ¿Qué dius, home? La mitad que Barcelona. Sí? Mira, 4 whisky, 3 cerveses, tal, ¿sabes? ¿Qué diria? Home, 30 euros. ¿Qué va? 12. Ara has de saber anar a Barcelona, eh? Si no, si veu la cara de grit, fota, eh? I de ties, què? Poca cosa. Però poca cosa, què? Dugues, potser. I com era? Grans. Quina tenia? 24. I li juro que el tio fot el cant d'allà i no et fot una pregunta més amb sa puta vida. Però què vol aquest tio, amargar-me el viatge perquè no se l'ha pogut pagar? I... Home, no. Que vagi a Helsinki i demani whisky, ja ho heu explicat. Ara, és important fer vacances. És important perquè s'ha de treballar l'endemà. I s'ha de rendir aquesta societat que tenim la sort que ens dona feina i ha d'estar content. Abans estava content a l'amo, ara el de la...